benvinguts. Sempre és un plaer acollir conferències per celebrar efemèrides importants i conferenciants importants. I el cas d'avui ho és i de quina manera. Ni més ni menys que és per celebrar el centenari del metro de la nostra ciutat. Tots som conscients de la importància del transport urbà, i més encara en els moments actuals, on depenem completament d'una mobilitat ràpida i eficaç. És, per tant, un plaer poder acollir avui aquí a la nostra entitat el senyor Ramon Carbó, amb tota una carrera professional com a treballador del metro, acabant la mateixa en el seu centre de control. Prescriptor de la mobilitat universal, fundador i president de l'entitat Andana Central, vinculada a la Fundació TMB, a FGC i al Centre d'Estudis Hospitalet. És també membre de la Comissió contra l'Amiant de la FAUB i membre del moviment per defensar el castell de Bellvís de l'Hospitalet. Us donem la benvinguda, moltes gràcies per compartir amb nosaltres i a partir d'ara. Moltes gràcies, Jordi, per poder anar a aquesta conferència. Per mi ha sortit dins el cor aquesta conferència. Sí, millor. Avui que oblidem molt amb aquesta conferència. Parlem del metro, no? Metro de Barcelona, el gran metro, no? Per quina raó es va crear el metro de Barcelona, no? I farem d'on venim, on estem i cap a on anem. Aquesta serà la idea força. Quan sortim d'aquí, dirà d'on venim, on estem i cap a on anem. La conferència la dividiré en 3 apartats importants. El primer apartat, estació fantasma del metro i curiositat del metro de Barcelona. La segona part serà treballadors i treballadores de metro. I la tercera part, el centenari del metro. Aquí tenim la fotografia del 30 de desembre de 1924, que es va inaugurar la primera línia de metro, que és el metro de Barcelona, que anava des de plaça de Catalunya a la plaça Lesseps. I tenia les estacions, la plaça de Catalunya, Aragó, Placeta de Gràcia, Diagonal i Lesseps. L'estació de Fontana es va construir l'any 1925. Ample ibèric, no, perdó, Ample Internacional, Ample UCI, va ser la primera línia de ferrocarril a l'estat espanyol de metro, la primera línia de metro, amb ample internacional, 14 a 35 mil·límetres. Ara anem a començar ja les presentacions. Com us he dit, farem el tema de estació fantasmes i curiositat de metro. Serà grosso modo, hi ha molta informació, ho faré la més significativa. A veure, això té a veure amb l'actual línia 14 de metro. Quan parlo línia 14 de metro, us sonarà el xino, no? És el funicular de Montjuïc. Això és sota el carrer Conde de Salto, carrer Nou de les Rambles, on s'acaba ara el funicular de Montjuïc, estava previst que enllacés a l'estació del Liceu. I això de fer aquest túnel, que és una curiositat que poques persones coneixen, no? Aquí tenim les Beates sota la via Laietana. Aquesta part forma part del túnel de la Reforma, que va construir l'Ajuntament de Barcelona l'any 1910. L'estació de Beates, situant-se, està entre Jaume I i Urquinaona. I exactament el que és el carrer seria on estava la Casa Catalunya antigament abans d'Espanya, la plaça Antonio Maura, Avinguda Catedral, costat nord. Us situem on l'estació? Això estava pensant les Beates per fer un intercanvi, un projecte iniciat de la línia de metro que comença més endavant parlaré, que va ser de Pau Müller i Octavio Zaragoza, no? Aquí hi ha un rumor de l'estació de Banco. Banco és una leyenda, com pot ser el fantasma de Rambles, no? Aquí estava previst fer un petit andana i un passadissos que comuniquessin el que seria la Casa Catalunya, que era la Banc d'Espanya, per portar el diner de la recaudació de la línia al Banc d'Espanya directament, no? Però quan se van fer les obres del pàrquing, que era Avinguda Catedral, es van veure que les escales estaven al costat sud, no estaven al costat nord per fer l'enllaç amb el que seria el Banc d'Espanya. Per això que tot això s'ha quedat l'intiruït. Jo hi he estat un dia amb un company de la feina, el Tanit, acabat el servei, van pujar i a dalt hi ha com una petita esplanada que el que havia tingut que ser el vestíbul, no? No es va arribar mai a entrar en servei. Però encara que és una llegenda urbana,
A Banco sí, Banco sí. Banco totalment no com a Metro Madrid té el túnel del Dinero, que allí sí que portava la recaudació de tot el metro. Però això és una ley urbana. Banco no hi ha cap informació oficial de que existís. Si algú la porta, millor, no? Però en principi no n'hi ha. Correus. Bueno, això Correus. Mireu una cosa. Aquesta és l'andana estreta, el que seria direcció Barceloneta, va quedar fora de servei per la prolongació de la línia 4. Veritablement cal una reforma d'aquest tros que és històrica. Encara queden alguna pamfleto del barri de Tarragona, que va ser aquell diputat de franquisme, no? I, bueno, aquí a l'esquerra hi havia l'andana ampla, que després sortia fotografies. Això és un pou de ventilació. Són els Correus, això és Correus, per a tot hauria d'haver. Aquí tenim l'estació de Fernando, que era l'estació de metro que menys temps ha durat. Va ser de 1946 a 1962, línia 3, Liceu, Fernando. Eren 150 metres i això es va aprofitar una cua de maniobra. Hi havia una agulla talonable i res, ja sabeu que ja des del Liceu al carrer Ferran hi ha 150 metres. Quan se va prolongar fins a Drassades va desaparèixer aquesta estació. Molt bé. El fantasma de Rocafort. Bona pregunta. El fantasma de Rocafort ja va tenir la llegenda urbana, diu, un fet real. Quan es van fer les obres del transversal, cap allà l'any 1924, va haver-hi un greu accident a la prop. La Gran Via Mordell i Vilarroel. Hi va haver-hi 11 morts. Des de llavors, i després van passar, en un mes va haver-hi 4 suïcidis seguits. Llavors, a cap estació ningú volia anar a treballar allà, perquè deien que veien gent per sobre les vies. A mi m'ha tocat treballar d'operador al CTC, de Sagrada Família. Em va tocar un dia fatídic. Com sabeu, abans a Rocafort hi havia la seu de l'ONCE. I un dia ens va caure una persona cega i es va matar. L'estació de Rocafort. Sí, és una estació que té la seva llegenda urbana, que aquest tema haurem d'aprofundir-lo. Hi ha material per fer-ho. Vaig avançant, La xarxa de metro projectada, no? Aquí mirem una cosa. Aquí, és un projecte que aquest és una mica singular perquè mai ha tingut ni peus ni cap, aquest projecte. La línia 6 era en principi una línia projectada de Zona Franca, Maria Cristina, Diagonal i plaça de les Glòries Catalanes i cap aquí baix. I és un projecte que no té ni peus ni cap. Aquest sí que és important. Això és la raó de Gaudí ve d'aquí. Mireu, línia 5. Quan va néixer era de Colblanc, Sant Ramon, hasta Diagonal, el 3 de novembre del 69, no? La línia 2, Horta, Sagrera. Després tindria que anar a Camp de l'Arpa, Hospital de Sant Pau, tota aquesta sèrie d'estacions. Què va passar? Que la línia 2, al tram de Ronda de Sant Antoni i hasta el Monumental, va fer tuneladora soviètica de mines. I no tenien prou força per carregar-se el que era la ciutat, les muralles de la ciutat, no? I llavors les obres s'han d'aturar. Metro de Barcelona, el ferrocarril metropolità de Barcelona, a l'any 69 va arribar a Diagonal de estacions, ja estaven fetes. L'estació de Camp de l'Arpa i Hospital de Sant Pau ja estaven fetes. Llavors, Sagrada Família i Verdaguer ja estaven fetes també. Llavors, això estava previst que la línia 5 baixés per sota la 2 i anés cap a Badalona. Per això s'ha fixat quan estem a Sagrada Família el metro fa baixada. Fa baixada per poder després passar a la línia 2. Llavors, com que la línia 2 no avançava, el ferrocarril metropolità de Barcelona, el ferrocarril metropolità de Barcelona va decidir de fer l'enllaç directe. Per això que quan sortim de Sagrada Família, direcció Hospital de Sant Pau, un metro fa un cop. Ara tot a menys perquè va automàtic, però abans el conductor, tal costat com per l'altre, te podies caure a lo que és el tren. Perquè llavors agafaven amb molta velocitat i no és una curva amb el radi insuficient perquè va ser una empasta per aquella època. M'aneu seguint? L'estació de Gaudí mai ha entrat en servei per aquesta raó, que va ser una connexió que mai
Inclús aquí jo he vist un tercer carril de color violeta. Imagina't, amb aquesta estació fantasma. Aquí ho ves, i hi ha gent que passant amb el metro i hem vist també gent per allà passejant, també hem vist fantasmes. Aquí una altra vegada això de dir publicitat. Això de la Ribera, aquest és un... Això està al Prat. Al Prat, quan va fer la línia 9 Sud, l'alcalde, el regidor, va construir un metro, una línia de metro Llobregat, que dona més voltes que un ventilador de la línia 9 Sud. Això està al Carrefour del Prat. Us situeu al Carrefour del Prat? Quan aneu per la Gran Via i sortiu de Barcelona cap a Tatxi-de-Fer, passeu al riu Llobregat, allí estava previst fer molt bloc, com el metro Madrid a Arroyo-Molinos, i no va fer cap. Aquesta estació és una estació fantasma, està feta i està sense utilitzar. Es diu l'estació de la Ribera, de la línia 9 Sud, un desastre urbanístic. Mireu una cosa, la línia 9 és un desastre de disseny. Us explico. La línia 1 és quan està a Prat Estació i està cèntric. I la línia 2, Sant Antoni, en lloc d'anar a Paradeu, Sant Antoni, plaça Espanya, parc logístic i aeroports. Seria una línia directa al centre de la ciutat, avui ja no és operativa. La línia 9 Sud per anar a l'aeroport, si tu vas de la plaça de Catalunya agafant el metro a TMB, et tires 2 hores. He quedat a la Torrassa, i hem de fer el canvi, és un desastre com disseny. Aquí una estació molt singular. Vosaltres me direu, canvi d'aret, ets maladeta, quina problemàtica té? L'explico. M'ha passat com a operador del centre de control de metro. Andar a direcció Cornellà és Esplugues. I andar a direcció Valle d'Hebron és Hospitalet. Quan hi ha un suïcidi, aquí uno por otro la casa sin barrer. Un bombeo que si no me pertenece a mí, que si el otro no me pertenece a mí, racaneos, ¿no? Racaneos. És el que hi ha. A la porta Tallavent de Torres i Valles. Aquí un desastre. Això de la Sagrera línia 5, encara model Barcelona, 3 andanes. Això va ser el 2005. Quan s'estaven fent les obres de l'intercanviador, la Sagrera, un il·luminat va deixar un forat que donava al carrer. Va ploure i mireu quan se va pujar a l'estació. Va ser un caos. Bueno, han tingut ensurts, jo una vegada estava al centre de control i un tren que havia sortit anava direcció Sagrera, via 1. Es va desprendre tota part de dalt i menys mal que van parar-lo, si no se'l cau a sobre el tren. I no sé el que hagi passat. Aquí, això no sabeu que al metro Barcelona hi ha un tren que circulant per l'esquerra? I aquí està la raó. Com que van ser tuneladores soviètiques, les que van fer, no van calcular bé el radi de les curves. I llavors, aquí s'ha fet com un salt de voltor per aquí, i llavors circulant per l'esquerra des de Monumental fins a Paral·lel. Ho veieu molt clarament quan entreu a l'estació de la Universitat, de línia 2, i veieu que el tren va en direcció contrària. I un altre tram que va per l'esquerra de manera provisional és l'entrada de servei de la línia 9-10. És provisional, Lleu? Sí. La línia 3 i la línia 3B, bueno, sabeu que la línia 3B nacia des de Paral·lel, antigament Poble Sec, perquè ara és Poble Sec, abans de deia Parlamento, i era per tercer carril i era per a la sèrie 1100. I la línia 3 normal anava des de Paral·lel fins a l'E7 a Catenària. Hi havia transbordament a l'estació de Paral·lel. Se'n recordeu d'aquestes coses? Això es passa al metro molt sovint. A l'estació del Clot, aquí en Potxa, nosaltres hem tingut una vegada va passar a Espanya de línia 3, una clienta va confondre l'estació del metro l'entrada amb el pàrquing d'Arenas, de les Arenas, i se va fer carinsa. Sí, hi ha de tot, hi ha de tot. Té la Maria. Per aparcar volia aparcar el metro. Sí, hi ha de dir tela. Això també és molt maco, mireu una cosa. Aquest era el tren de la sèrie 100, els primers metros automàtics de Barcelona, que l'any 1961 va ser automàtic, s'ha Peato, de la línia originària Sagrera de Vilapiscina, del 21 de juliol del 59. Van estar circulant un temps a principi de ferrocarril de la Generalitat i era una època que el ferrocarril de la Generalitat tenia material molt malament i van aprofitar aquest. Em fa l'efecte, vosaltres ho sabeu millor que jo, que per la línia del Tibidabo no podien circular pel Gali. No podien circular, no?
Perfecte, molt bé. Tinc gent entesa i avui aprendré bastant. Van tenir que modificar el boge perquè no girava Sí. i van tenir que modificar els boges perquè els radis de curvatura de FGC eren més tancats. Molt bé, gràcies. Aquí tenim l'any 2006 un tren sèrie 5000 i un tren de la sèrie 1000. A veure, aquests trens, aquests metros no eren trens pensats per un sistema de metro convencional. Ho ficaria un sistema com Ferrocarril de la Generalitat, un tren de Rodalies. A Suïssa, que era original, circulava con tren de Rodalies. Aquí, el tema de Bogies, amb el tram entre les estacions per les Alassans, s'apolien el Bogies, que era un contento. Jo he tingut en servei 6 trens avariats seguits, la línia 5 d'aquests. En su bueno, ja al final de tot, donar la volta al tren al mig de la línia, retirar-los a Can de tot, no? I quan van pujar la catenària flexible a rígida, també van tenir problemes a punta pala, no? Eren un tren que, bueno, els aficionats al ferrocarril, el soroll que feia, no? És un soroll peculiar, no? De la tren de la sèrie 1000. Aquí la sèrie 4000 vinilat, com un de la sèrie 100. Això va ser l'any 2014, 90 aniversari de metro. Aquí, gràcies al gran Lluís Bruguera, tenim aquest tren, de moment no circula, però gràcies a ell ho tenim. Metro de Madrid no ha circulat mai cap tren històric. El tenen retirat de mala manera, retirat sense motor. Han recuperat molta cosa. Sí, però mireu una cosa. I hi ha molta cosa exposada. Sí, mireu una cosa. Jo he col·laborat amb el centenari del Metro de Madrid que vam fer-lo el 2018. Jo tinc bastant contracte amb Metro de Madrid, amb patrimoni històric. I ara no saben què fer realment amb el material que té el Chamartín línia 10, antena de Lles pujat en seguretat totes les hores, perquè el que està previst per el ferrocarril a la cotxera de Castilla, al carrer Astúries, a prop de Sant del Bernabéu, a la Castellana, no s'ha fet, ni el centre de control, que està a l'altura d'Arenal. S'ha gastat un fotimer de diners, li han tret drets socials als treballadors i a sobre la ciutadania no ha participat amb el centenari de metro. I s'han tirat els diners amb un tren que no saben què fer. Así de duro. Metro Madrid té coses molt bones. Té l'atracció fantasma de Chamberí, té la nave de motores, la central elèctrica, té vestíbulo de Pacífico, té coses molt maques. Però a veure si nosaltres, amb aquest centenari de metro, ens dediquem més a les persones, no? Que és el principal actiu de tota activitat. I tot aquest conferència que estem donant és un homenatge a les persones que han treballat al metro, jubilats, i després grups d'interès com vosaltres, com pot ser el ferrocarril i moltes entitats ciutadanes. És un homenatge a vosaltres. Anem continuant. Taquillera de metro. Aquí, el 50 aniversari de metro, us recordeu a la universitat que s'ha de fer una exposició. Aquí tenim una màquina nacional de venda de bitllets, taquillera de metro. Aquí tenim també la Sagrera, de línia 1, amb un tren de la sèrie 100. Van ser el tren angàlic més gran del món, fins l'any 62, superat pel metro de Toronto. Maragall, línia 5, cap d'estació, una fotografia singular, singular, això. Això és una subcentrala elèctrica. Sabeu el que és una subcentrala elèctrica de metro? És un lloc on generem energia. La línia 1, per exemple, té 8 subcentrals elèctriques. Alimenten un tram, per exemple, de l'Hospital de Bellvitge a Just Oliveres, no? Alimenta aquest tram. Estan connectades en pi en paral·lel i si una salta, l'altra es connecta. Què passa? Que si una desconnecta han de tenir precaucions. La primera precaució que tots els trens no inicien la marxa al mateix moment perquè és com una cara que saltarien els ploms o treure algun tren de la circulació perquè no hagi tant consum. Aquí està el Ramon, aquest tio que ha fet la mina del metro, regimiento de ferrocarril, aquí ho diu tot. Aquest és el Ramon Carbó. Molts s'han quedat a la companyia, treballant en diferents, anaven vestits de blau. Jo era motorista i conductor, jo havia sigut motorista poc temps, perquè eren jovenets, jo tenia aquí 17 anys. I clar, estaven una mica esbojarrats, iban obrint tancant portes, i anaven fent. Perquè al moment que fèiem el servei militar ja érem empleats de la companyia. Era un conveni que havia entre l'exèrcit i el ferrocarril metropolità de Barcelona. Aquí tenim la part social de l'empresa, que són les escoles del metro, l'escola comercial Montserrat, la patrona del metro de la Verge de Montserrat,
La Moreneta s'ha protegit moltes vegades de moltes incidències i emergències. És curiós. Si aneu a Montserrat, entrant a mà esquerra a la Basílica, hi ha una làmpara votativa que el centenar de l'empresa és dedicat a la Verge de Montserrat i està pagada per jubilat també. Aquí aquesta fotografia per mi és una mica dolorosa. Bueno, que ja coneixeu, no? Que era l'alcalde de Piola, no? No cobrava, anava al tant per cent. No cobrava, anava al tant per cent. No sabem si el 3, el 5, el 20 o el 50, no? Aquí està la pena, aquí està la pena. Aquí aquest senyor portava el metro 509, 30 d'octubre de 1975, accident de Virrey Amat. Què va passar a Virrey Amat? Virrey Amat a Vilapicina hi ha una de les pujades més pronunciades de la xarxa de metro. I el tren 508 que anava davant, abans d'arribar a l'estació de Vilapicina va retrocedir i van intentar parar-lo per tots els mitjans i no va ser possible. Llavors no havia el que seria el CCM actual, el CCM i el DCM, i li foto a la seta i li trec energia al tren i amb un rumbat el paro. Però aquí no. Què va passar? Que aquest senyor estava a Virrey Amat, direcció Vilapicina, va veure el tren quan ja el tenia a sobre, perquè la sortida és en curva, clar, i va veure el tren a sobre. I va intentar sortir de la cabina i el que és la porta el va quedar. Va haver-hi el motorista Enrique Guartero mort i un passager un mes més tard, i 200 ferits. Va ser l'accident, com a mesura resolutòria que se va fer tots els metros, se'ls ha posat una seta, un botó d'emergència. Que tu claves al metro, no el claves així de pressa, perquè si el claves així de pressa sortiria per davant, no? Però pares al metro. Llavors no sortia això. I més coses que no sabem, perquè estem parlant pràcticament el Franco se va morir pocs dies després. Això va ser el 30 d'octubre del 75, Franco va morir el 20 de novembre, no? Aquesta foto també, al mes de maig de 1967, tu me diràs, interpretem aquesta fotografia. Direcció Sant Andrés. Era Fabri Puig. Mai es va dir direcció Fabri Puig, sinó direcció Sant Andrés. I a l'altre costat era Sant Torà, i posava direcció Hospitalet. I aquest senyor aquí és el meu pare. Empleat 438 del transversal. Congrés de la Unió Internacional de Transport Públic, maig de 1967. A Barcelona s'ha fet 3 vegades, al Congrés de l'UPP, 1926, 1967 i 2023. Aquesta fotografia me va aconseguir un company de TMB Internacional que està a Brussel·les, la seva està a Brussel·les. Aquí tenim l'antic centre de control del CTC a Sagrada Família. Ho vau visitar-lo, alguns de vosaltres, el CTC a Sagrada Família, estava sobre l'estació de Sagrada Família. Mireu el sistema, bueno, era el que hi ha, era el que havia, no? Sí. Era la primaria del centre de... Hi ha una cosa molt important, i això vull fer èmfasis. Un centre de control no és un centre de seguretat, mai ho serà, mai ho serà. La seguretat està al camp, està a baix. Si a mi un conductor em deia, desalojo pasaje, jo sempre li creia. ¿Cuántos días? Si soy el que mando, tú no te mueves y... Sabeu què podia passar si l'idea que continués? Potser que tenia problemes, se podia quedar 1.000 persones dintre d'un túnel i si anava sense passatge no hi havia problema. Sobretot, han de pujar la seguretat de les persones al servei de metro. Això hi ha gent que li ha costat, però és la política actual. Seguretat per servei. Això és de metro, militar de metro. Als anys 70 i alguna cosa, 80 i alguna cosa, es va acabar ja el conveni. Bueno, es va acabar ja la col·laboració. Aquí el conductor del transversal, Enrique Catalán, un tren de la sèrie 100. Bueno, això ja... que us tinc que dir, va ser mi meu Pau Descansi. Aquí, aquest soc jo, el Ramon, és el meu germà gran, això va ser que jo al final de la meva vida laboral, quan me vaig prejubilar, la Fundació TMB va dir, Ramon, per què no col·labores amb nosaltres a Patrimoni Històric i a TMB Educa? Llavors organitzava visites al centre del motor de metro, a les estacions, i anava explicant entitats ciutadanes, i bueno, és una cosa que estic molt content d'haver-lo fet. Aquí també, aquí la despedida del company, del Jesús Ibáñez,
motorista jubilat, i bueno, el temps té una festa a fondo, alçada de pera, i bueno, un reconeixement a les persones, és el més important. Sempre, sempre, sempre. Jo quan, per exemple, feia una cosa ben feta, i si podia el dia següent baixava a la xarxa, perquè no contacta la xarxa a cada tal fent, que toma la partida, i la felicitat personalment. Això val més una felicitació en persona que no pas donar-li diners. Més important això. Fer visibles a les persones, no números. Aquí el coneixeu algun, no? El coneixeu? Jordi Horta, amic meu, del metro, i aquí Luis María González del Metro Madrid, està jubilat a Patrimoni Històric. Luis María ha portat el tema de Chamberí, Daniel Motores, Sender Cero, va ser el que va fundar tot això. Si un dia aneu a Madrid, m'ho dieu, i ell ho faria una visita personalitzada. És un gran expert amb el metro. Aquí aquesta fotografia per mi és molt simbòlica. La meva germana, empleada també del metro de Barcelona, ferrocarril metropolità de Barcelona. Això són les escoles del metro. Ella va anar a les escoles del metro, l'empresa li va pagar tota la carrera universitària als meus pares, va treure la carrera de Ciències Exactes, Matemàtiques, i dintre de l'empresa va estar a organització, va estar a un càrrec directiu bastant important. Bona treballadora. Malauradament es va deixar l'any passat. Aquesta placa la vaig trobar jo a l'estació Glòries, al mig amagada, i estava dedicada als treballadors del senyor Jaume Fanés Casas, que va ser director del Transversal de 1928 a 1968, en dues etapes nefastes pel metro Barcelona, que va ser la Guerra Civil Espanyola, que va ser 36-39, i l'any 41, l'any que es va crear Renfe, la llei de base de l'ordenació ferroviària, que el ferrocarril metropolità Ample Ibèric antic va passar a Renfe. L'any 43, el Transversal va recuperar la gestió. Centre de control de metro, això és de l'any 98, la primària, mireu els televisors que són, una miqueta antics ja. Carlos Riera, de supervisor. Quan feia 25 anys es donava una petita paga i una medalla, 25 anys de servei. Autobusos, quan fan 40, els donen també una placa, i a nosaltres al metro no, només 25. Jo vaig estar 48, doncs, per pot 50, per tant, no sé. Aquí tenim línies automàtiques. La primera línia automàtica sense conductor va ser el 13 de desembre del 2009 de Can Fama Can Peixauet, de la línia 9 Nord. Mirem una cosa, les línies automàtiques no han tingut cap suïcidi. Al principi van sortir una miqueta, no han tingut mai cap suïcidi, i això és un valor afegit. És un valor. Vosaltres me direu, tindrà algun inconvenient? Sí, té un inconvenient la línia automàtica. Clar que la té. Quin és el més greu inconvenient? Mireu una cosa. Una màquina, quan s'espatlla, es para. El problema ve quan va una persona que potser no està ben entrenada i formada per moure aquell tren. Llavors és el problema. Les persones han d'estar ben formades en dos aspectes, tècnic i psicològics, perquè quan vas a un tren i tens 1.000 persones tancades en un tren amb fum i no poden sortir el que sigui, has de tenir molta habilitat emocional. És això, no? És una feina que va tot molt bé i tot, però quan s'espatlla, el ser humà ha d'estar al 100%. Perquè portem persones, no portem bolsos. Aquí és José Amblaya, company de metro, això és el cotxe de Santa Eulàlia, de la línia 1, del Transversal. Això és una obra de teatre que vam fer l'any 2014, per no aniversari de metro, simulant la nostra vida al metro, el cap d'estació, el centre de control, els motoristes, els conductors, una mica una obra de teatre que vam fer per aquí. Això serà Pai Gaudí, a Sagrada Família. Aquí una companya de metro, conduint un 1100 de la línia 4. Ara venint cap aquí, me'n recordava del meu temps de taquillero. L'estació de Rivera, ara Ciutadella Vila Olímpica. Jo estava en aquesta estació 8 hores i sense vendre un bitllet. Allí només havia aquell pas nivell de la Renfe, allí no passava ni Déu. L'estació de Bogatell, aquella Pere Quart, allí havia estat de taquilla. I aquesta, la més propera que teniu, que la curta deia Luxana. I reviscut el nom de les estacions. Aquí, a la línia 4, és un sistema d'ATP, el conductor sol, de l'any 86, però no té altre. Aquí el conductor porta el metro, que és l'única línia de metro que el porta. Aquí està el Ramon, amb el simulador caràcter crític, i ara el portarà simulador de conducció. Què vol dir? Que per ensenyar a les persones a conduir un metro
per no estar tantes hores amb un tren en servei, que podien retrasar-lo, s'utilitza el que és el simulador. Aquest estat clínic ja està previst traslladar-lo a Catalunya sota de la Font, de línia 1. Aquí també tenim el simulador, també fa avaries i coses del tren, incidències del tren. Aquí, veureu una cosa, aquí tenim el meu amic, el referent, el mestre, persona que va entrar a treballar a Ferrocarrils Catalans, a Metro va estar 37 anys, Metro no s'ha portat molt bé amb ell, s'ha portat millor Ferrocarril de la Generalitat gràcies a vosaltres, s'ha portat millor Ferrocarril. Aquí també tenim. Us en recordeu? Sí. Molt important això, un referent, Gràcies a l'Enric Picó, ojalà tinguéssim un director del metro d'aquest tarannà. Lluís Bruguera, per mi és un referent. És brutal, és brutal. I crec que per vosaltres també. Qui no hi és? Aquí amb el Félix Casas, director de metro del 28 al 48, el propulsor de les obres de l'allargament de la línia 1, de la solució del gran metro. Aquí tenim el director de metros, l'Agustín del Castillo, no sé si el coneixeu, l'Agustín del Castillo. El coneixeu, l'Agustín del Castillo? Sí. És soci nostre, a més. Per això és un gran ferroviari, Ojo, un gran ferroviari. I l'Òscar Playat, el director de metro. També col·labora també amb Mandada Central, l'Agustín. És un gran... La meva germana s'estimava molt, la meva germana, i la Montse s'estimava molt. Aquí hem dit el metro de Madrid, aquí una companya de metro. Aquí també passa de tot, el metro de naixement, tot passa de tot, aquí passa de tot. Mireu una cosa, vaig a comentar aquí l'últim. Aquí tenim el Javi García. Què li passa a aquest noi, amic meu, què li passa? Té 8 suïcidis, 8, a metro. Quan li passa el setè de suïcidi, si ve a treballar, cap d'un temps ve a treballar. L'efecte psicològic del conductor és brutal. Des d'aleshores, companys nostres van fer un grup de treball que aleshores, quan un conductor de metro llança una persona, té una atenció immediata per part d'un equip de psicòlegs que estan de guàrdia i un seguiment per part de salut laboral de tot. Perquè mira una cosa, està malament el que li passa a la persona que s'ha tirat o que sí, però també la persona que surt a l'impacte psicològic, clar, he vist 350 suïcidis, a mi no se m'ha tirat mai cap ningú, però he vist de tota mena, gent trencada pel mig, de tot. El pitjor quan la gent queda viva, que és l'agonia, que és fatal això. Jo he vist de tot, he vist a tant de servei anaves com un perturbat va tirar un sec a la via i el va matar. Ho he vist perquè no vaig veure aquell moment, sinó que el conductor, oye, que ha tirado una persona ahora mismo y no he podido parar el tren. La servei vam enviar seguretat ràpidament i vam enganxar-lo al tio. Van dir que a vegades el tema de conductor de metro és un tema complicat, és un tema difícil. Somos lo que hacemos repetidamente, la excelencia no es un acto, es un hábito, de Aristóteles, això és molt important. Només dir-ho dues coses importants, que la gent no ho sap. Quan va matar Miguel Ángel Blanco, l'ETA, se'n recordeu fa molts anys, no? Sí. La ciutat de Barcelona es va tirar al carrer, tota la ciutat. Nosaltres a aquella hora teníem... És una cosa que va passar un dia, no estava prevista, no? I molts trens tenien que retirar el servei. Doncs les persones, en principi, van continuar treballant, en principi sense cobrar res. Inclús van treure trens que estaven retirats. Això és un homenatge a les persones. I després va haver un altre fet molt puntual, a l'agost de 1994, que va ser un... Per mi, me'n recorda el Rodalies, últimament, que va ser subcentral de la Trinitat, Paseo Torres Valles, que era subcentral de Trinitat Web, es va fallar. I va faltar tota la xarxa de metro. Nosaltres teníem UPS, que vol dir bateries, que alimenten el que és la tensió del tren durant una hora les comunicacions, no? I a aquesta hora tots se'n van a Norris, no havia llumades d'emergències, se va quedar tirats al túnel, el conductor, el motorista van treure-lo i no ha passat ninguna desgràcia.
i tothom va donar millor de si. Quan mirem que tota activitat humana, a darrere tenim un gran equip, i mirem una cosa. Vaig a fer una pregunta. Vosaltres noteu que el metro de Barcelona últimament espereu més al metro perquè vingui? L'espereu més? Sí. La freqüència ha canviat. Jo ara focalitzo línia 1 i 5. Tardeu menys, no? Depèn de l'hora. Tu arribes a l'andana. Pugem a les 8 del matí, la línia 5. Vale, és un canviador important. Bueno, mirem una cosa. També està previst una altra cosa, però té que ser sense conductor. El que passa a Collblanc, que el tren reboten, però té que ser sense conductor. Tindria que ser que el tren, per exemple, la línia 1, rebotessin a Cervera i a Torrassa. Què vol dir rebotar? Que arriba el tren, fa la maniobra i passa una via a l'altra. Per això els éssers humans no poden fer-lo perquè hi ha incidència. Que si me quedan allá de gobierno, que si tengo que plegar, racaneos a punta pala. Hi ha maniobres que han de fer les màquines, supervisat per les persones. El que està passant a la línia 10 a Collblanc, que el tren rebota en la línia 10, és inadmissible amb equip humà. Ho dic jo per l'experiència que m'ha passat. Home, potser amb dues persones. No, ni en dues. Això Londres ho fan, un de cada banda, ja està. Sí. Ho feien, Sí, el decalaje, que li diuen. Si ho dic per l'experiència. Casi un fregado. Mira una cosa. Que si me ha dejado abajo, ahora no, ¿dónde está el conductor? Que si esto, lo otro, que... Sí, fa 5 minuts. A veure, la societat va avançant i no tenim que pujar a l'ordre de la societat, no? Diguéssim. Bé, ara anem passant. Ara l'últim bloc, que és el més important. De tots són importants, però aquest és el més gran de tots, el centenari de metro, d'on venim, on estem i cap on anem. Mireu una cosa. Això va ser el 30 de desembre de 1924, el primer tram de metro, del Gran Metro de Barcelona, tram Catalunya, Aragó, Diagonal i Lesseps. La estació de Fontana es va inaugurar l'any 25. Aquí hi ha l'Infante de Baviera, una sèrie, a la bisbe de Tarragona, una sèrie de personalitats. Aquí, a diferència de Madrid, no va venir el rei Alfonso XIII, aquí no va venir. Aquí, bueno, aquesta fotografia és a l'Octavi Zaragoza i a Paul Miller, que l'any 1907 ja van idear un ferrocarril subterrani i va connectar el port de Barcelona a la part de la Bonanova. Ell va ser el precursor. El 1912 van tenir la concessió de l'Estat, 1912, però per raó de diners no va poder ser possible aquest projecte i van traspassar tot al Banco de Vizcaya i més endavant es va poder. El projecte del metro de Barcelona, el vermell el que se va fer, la línia 1 anava des del Liceu fins a Lesseps i la línia 2 des de Jaume I després, el que seria Correus, la bifurcació i anava fins a Lesseps. Tot aquest altre tram no... eren projectes que havia al principi del metro. Inclús a Lesseps havia un cartell que pujava Bonanova Horta, va arribar fins a l'estació. Aquí tenim el vestíbul de l'estació de Diagonal, el dia de l'inauguració, tipus tropical, un ambient tropical, vam pujar. Aquí també el bisbe, sempre no podia faltar el bisbe. Bueno, Alfonso XIII, quan s'ha el metro de Madrid, ell va posar diners, però diners que li va treure al príncipe d'Astúries, i no va posar un duro. Aquí tenim a Santiago Rubió Tudurí. Aquest home és un gran artífice del Gran Metro de Barcelona. Va redissenyar el sistema de la línia, tal com hi ha projectat a Paul Muller i a Octavi Zaragoza, i va fer un nou disseny, que va ser el que va quedar. Va fer la bifurcació d'Aragó, la Passeig de Gràcia. Després també ha fet coses com el funicular de Gelida, el funicular Sant Joan de Montserrat, inclús ha fet una cosa anecdòtica. A l'avió del Tibidabo està sobre d'ell, també. És un crac. Va estar exiliat per motiu polític a França, on va fer algun embassament i tal, que a Argentina també va estar uns anys. Aquí tenim un pou de Plaça Catalunya, sobre del metro. Aquest edifici, us recordareu, no? Aquí està el Corte Inglés, perquè darrere està el Corte Inglés, aquí està. Aquí el sistema, el mètode belga, la construcció, a dalt, i tota
tot el sistema, tot el procés, Bóveda, destrossa, Tribu Solera i Túnel Trivial. Veieu? El transversal va fer el mètode austrià, aquest va ser el mètode belga. Aquí tenim un motor, cotxe motor i un cotxe remolc. El cotxe remolc tenia cabina, que era aquest. Veu que no porta pantògrafo, aquest és el remolc, i aquí hi havia una cabina, clar, tenia que pujar i baixar, no? Avui dia seria inadmissible, això pràcticament circulava amb un automotor, perquè mirem una cosa, nosaltres quan veiem un metro a Barcelona, som com dos trens. Amb els 3.000 o 4.000 es veu físicament més, perquè veuen un doble i un triple, no? Que tenen un compressor, un altre compressor. Si fan un compressor, l'altre compressor de l'autoritat, la salut que hem passat i continuem. Però que aquests trens molt van circular per l'antiga línia 2 d'aquí del metro de Barcelona, pel tram d'Urquinaona i de Jaume I amb un automotor, amb un cotxe sol. Deurien ser molt bons, perquè avui dia serien inadmissibles, perquè se podrien quedar tirats en qualsevol moment. Aquí tenim un... Això és la cotxera de l'E7, que estava a l'exterior, i per baixar a lo que és a la xarxa hi havia un ascensor. Hi ha un forat allà. Com Vilapiscina, no? Com Vilapiscina. No, a Vilapiscina no hi ha ascensor, no. És l'única estació que... Bueno, l'única línia que jo conec que tenia aquesta particularitat. Aquí tenim l'únic pinyó salvat, l'estació de Fontana. L'únic pinyó. Totes les estacions ho tenien, Malauradament només queda la Fontana, malauradament. Aquí tenim l'interior d'un tren de la sèrie 300. Aquí, amb estructura metàl·lica, tenim l'estació de Liceu, que va inaugurar el juliol del 25. Aquesta estació és tipus Manhattan, perquè el que és l'estació està molt a la vora del carrer. Mireu? Després veurem estacions tipus Londres, i us aplicaré del Gran Metro també, us aplicaré la raó. Aquesta estació Fontana, d'on al carrer, per què és tipus Londres? Perquè aquí estava previst construir l'edifici corporatiu del Gran Metro de Barcelona de 5 places. Aquí som. I mai es va construir. Això és el carrer Astúries i això és el carrer Salmeró o Mallorca Gràcia. Aquí tenim l'edicle, o edículo en castellano, a l'ascensor de la Pas d'Urquinaona. Ojalà, si haguéssim tingut una sort d'haver pogut fer. És una cosa, l'estació d'Urquinaona serà l'última estació de la xarxa de metro que tindrà ascensor. Us explico per què. Perquè aquesta estació d'Urquinaona línia 1 la va fer la companyia del Nord, no la va fer el ferrocarril metropolità de Barcelona. Quan era l'any 32, l'1 de juliol, el va fer la Estació de Catalunya, Urquinaona, Triunfo Norte i la cua de maniobra via tot per Marina la va fer la companyia del Nord. I l'únic que tenim por és la sortida Bruc, que ojalà no es conservi, el que va transversal. Per l'estació s'ha tirat tot a terra, igual que s'ha tot a terra. Aquí tenim obra de Can Metro, Passeig de Gràcia. Això és més o menys a l'alçada on està el pont del transversal de Gran Metro, pont de Sant Pere, el logotipo del Metro de Barcelona. Aquí tenim això del senyalista, això és Passeig de Gràcia Aragó. Aquí aquest senyor enviava un tren o a Catalunya, o a Rambles, o al port, Jaume I o Correus, no? I aquest senyor anava fent... Inclús si s'equivocava, que havia un sistema de seguretat, que frenava l'altre tren, el deixava sense atenció, que mai va haver-hi cap accident fort, no? Mai va haver-hi. És un sistema que va funcionar. Inclús jo tinc aquí un company de metro que està jubilat, també Fernando García, que va ser supervisor de metro, que va treballar ell de senyalista. Mireu quin pinyó més maco tenien aquí. I quina estació és aquesta? Aragó, Passeig de Gràcia. Aquesta estació, quan se va inaugurar, tenia dues andanes i després, per facilitar la comunicació línia 1 i línia 2, per pujar una andana intermitja a la primera escala mecànica del metro de Barcelona, l'any 32, que va venir de la posició universal. Després, l'any 33, es va col·locar la línia. Veieu, l'escala mecànica? Aquí tenim... Me recorda l'escala mecànica antigues del metro de Londres, de fusta, té un aire peculiar. No era l'estació model Barcelona, ho van fer per facilitar. Model Barcelona són Glòries, Clot, Navas, Sagrera, el seu temps, Fabri Puig, Sant Andreu. Aquí tenim la bifurcació d'Aragó.
Això és el que era passar la línia 3. Aquí seria Passeig de Gràcia a Catalunya i aquí seria des de Passeig de Gràcia cap a Urquinaona a Correus. Això ho va dir a Santiago Rubió perquè el projecte original era ficar 3 vies, hi havia sigut xoques al mateix nivell, un xoc un darrere de l'altre. És una obra d'enginyeria brutal, aquesta. Una gran obra. Mireu una cosa, és que el Gran Metro tota mateix. És brutal, l'obra. Això és eterna, aquesta obra és eterna. Mireu, aquí també, la comunicació, aquí el pont que tenim un pont Prat, aquí. Això és l'estació d'Aragó ja, amb 3 andanes, estació d'Aragó. Jo l'he conegut de petita. Mira, el Liceu Correus, veieu, no? El Liceu Correus, la senyalització. Aquí ho posa, aquí. A veure, el Liceu Correus. Aquí de taquilles de Correus. És que, home, això veiem, i mare meva, ja saps, no fa tant sant, fa 70, bueno, no fa un segle, encara. A cap d'estació de Jaume I, cada estació estava a l'andana perquè l'altra andana no estava en servei perquè no estava prolongada fins a Barceloneta. Perquè Correus era via única i llavors aquí tenia un aparell medidor de la qualitat de l'aire, L'estació de Correus ja, el que és l'andana estreta i l'andana ampla. Aquí, aquesta estació, ja ho diu, aquí va estar des de l'any 34 a l'any 72, que va prolongar ja cap a la línia 4 a Barceloneta. L'andana ampla de Correus. L'entrada original de l'estació de Correus. Recordem que el túnel de reforma ho va financiar l'Ajuntament de Barcelona i l'any 22 ho va comprar el Gran Metro. L'estació de Correus. Però no era ben bé un túnel pel metro, perquè al pujar al metro s'ha de tindre que rebaixar. La via s'ha de tindre que rebaixar. Estava més pensat per un sistema tramviari, més que per un metro. Correus. Aquí tenim, ja passem a línia 1, al transversal, Fernando Reyes. El transversal es ferrocarril subterráneo de tracción eléctrica de enlace entre las líneas Madrid-Zaragoza-Alicante y Camino de Hierro del norte de España. Què vol dir? Una línia de ferrocarril que enllaça la Bordeta, frontera Barcelona-Hospitalet, seguia per la carretera, el que és l'actual ara Mercat Nou, seguia per la carretera de Sants, Gran Via de les Corts Catalanes, arriba a plaça Universitat, un ramal s'anava cap a la Universitat per enllaçar carrer Pegai, per enllaçar el ferrocarril de la Generalitat, i un altre continuava per la Ronda Universitat, plaça Urquinaona. Després, el carrer Pegai es tornava a ajuntar al plaça Urquinaona, continuaven a Triunfo Norte, després estava previst continuar per Bogatell i anar a parar a l'estació del Poble Nou. Era un enllaç ferroviari, ample ibèric antic. Per això l'any 41 Renfe l'estat s'ho va incautar, perquè era ample Renfe. Aquí tenim el vídeo del transversal, que diu Bordeta. Aquí tenim la línia, aquestes línies són Madrid-Zaragoza-Alicante, la línia Vilafranca i la línia Vilanova. I aquí el que és estació de Bordeta. Després se va inaugurar Bordeta Cotxeres, l'any 32, i Sant Eladi ara. Aquí va haver-hi enllaç amb... Aquí van arribar a haver-hi enllaç físic entre... No, mai. Aquí hi havia, a l'alçada de la Ronda del Mig, havia un edifici que des d'allà feien els desviaments, perquè entre l'estació només eren 2 vies i aquí eren 4. Llavors, des d'allí feien el que era el canvi d'agulla, però mai va haver-hi allà físic, mai. Inclús, anys més enrere estava previst passar locomotora, teníem previst. Inclús ha passat alguna màquina de manteniment de la Renfe, ha passat per aquestes vies, el treball nocturn de metro, treball nocturn. I bé, una cosa, a la sèrie 2000, els metros venien per Renfe, des de Sabadell, de l'estació de Sabadell, anaven a plaça Catalunya, a l'estació Catalunya, a línia 1, direcció Hospital del Mig, teníem una agulla, que un mando la tenia el metro i un altre la tenia a Vic o Renfe en aquell temps. Llavors, la locomotora em pujava el tren nou, que era com remolc que no tenia motor, llavors el metro, la sèrie 4000, s'enganxava i el portaven remolcat de Sant Eladi. I allí anàvem a la cotxera. Els nous no, els nous ja a 8.000 ja venen tots per al taller via de l'Hospital de Bellvitge. El porten allí en camions, el baixen a la via i després, igual que s'han retirat
els 4.000. Ara els 4.000, els 3.000 estan tots retirats, els 3.000 de línia 3 el van retirar per amianto. Jo amb això, amb el tema que ha donat el Jordi, jo he certificat de la Federació de Lluita contra l'Amianto. I a la línia 1, els 4.000, queden 4 o 5 trets que en 2 o 3 mesos desapareixeran. Quedarà un 3.000 sense amianto, que li trauran com històric. També parlaré del que està previst reformar com trens històrics. Hagués estat possible retirar l'amiant i mantenir-los en servei o no hagués estat possible? Mirem una cosa, la vida útil d'aquests trens els quedaven 10 anys. Llavors, a veure, és que la tecnologia va avançant, no? Llavors, què passa? Que nosaltres el que volem trens moderns que no donin aturada de línia, no? Per exemple, la línia tren de la sèrie 1000 es va donar molt problema perquè eren trens dolents. Eren trens dolents que no eren per metro. I llavors, quan tu estàs donant un servei a la ciutat de Barcelona i a la metropolitana i cada 2 por 3 tens avaries, pues tú dices, me gasto un poco más de dinero y tengo una cosa nueva. Se preservarán varios trenes, ¿no? Por ejemplo, un tren de la sèrie 100 al transversal, un altre sèrie 400 al transversal, un 1030 de la línia 4, que tenim la circulant de la línia 5, un 300, que el tenim, i un 3.000. A veure, està bé preservar els vehicles, però és bo renovar la flota, menys avaries. En Bordeta, quan sorties de Bordeta i entraves dins el túnel, no havia allà un ramal que anava cap a les vies de Renfe? Sí, això era... No, bueno, no era ben bé això, no. Això era un projecte que havia diversos ramals. Havia un túnel amb una via. Sí, quan vas per via 2 cap a Mercat Nou, a la dreta, veus com un túnel fet. Això estava previst fer un ramal que anés amb ample ibèric a Collblanc, el que seria la línia 5. Això estava previst fer un altre ramal, abans de la línia 2, que anés també a Horta. I quan surt a Marina, direcció Glòries, també veus un foradet que ha d'anar a Sant Martí per la Nau. Això eren el que seria desviacions previstes, que mai es van arribar a fer. Però els de Plaça de Sants i els de Marina Glòries són els que més es veu. Això no ha estat dalt del metro, al davant, o ho heu vist, quan éreu petits, ho heu vist. Però Torres i Bages també. Bueno, Torres i Bages és una estació que porta polèmica. A veure, Torres i Bages és una estació on el Porcioles va fotre la gamba, us explico. A veure, el Porcioles anava a la terra, no? I llavors el Porcioles volia fer que el que és la maniobra que va fer hasta l'any 1983, que va ser el final de la maniobra, aquella estava encarada que anés cap a Ciutat Meridiana. Ell allí volia fer el que seria un gran bloc i anar tant per cent. I construir allí al passeig de Santa Coloma unes cotxeres. Per això us heu pitjat l'estació de Torres i Bages, és una estació peculiar. Té una andana, té 3 vies, no en té 2. Té una andana molt llarga, té 107 metres. Té una altra particularitat, que potser vosaltres no sabeu. El que és el túnel està reforçat perquè dalt havia la caserna de l'exèrcit per passar els tanques, els carros de combat. L'estació també està reforçada. I, tal com va deia el meu gran amic Lluís Bruguera, quan tu estàs a l'andana direcció Trinitat Vella i veus passar el tren per dalt, això és l'idea de la catedral de Torres i Bages. És una estació grandiosa, no? I gràcies, devem en part que estigui així gràcies al Porcioles, que va intentar fer una cosa i al final no va poder fer. Esteve Terrada, bueno, aquí que el senyor va ser ministre, Ciencias Exactas, ingeniero de Camino Canales y Puertos, director del ferrocarril de la Mancomunitat, de tot. Va portar Einstein a Barcelona, es mereix un homenatge. Ell va ser el gran impulsor del metro de Barcelona monumental. Mireu una cosa, l'estació d'Espanya té una volta catalana de 27 metres que va ser durant molts anys l'estació més gran d'Europa com a estació, no? Inclús hi ha una placa dedicada, ho sabeu, a l'andana de direcció Rocafort. Al costat hi ha una placa
que us he portat la traducció, que està en llatí, que a veure, jo li diré a la Fundació a veure si la tradueixen, perquè veu allí unes lletres en llatí i ningú sap el que vol dir. Jo us he portat per el que diu, ells se reconeixen. En més d'anomenar tantes figures que són polítiques, no s'hem d'anar més a gent que estimada en el ferrocarril com a l'Esteve Terradors. Aquí, la plaça aquesta està al via 1, direcció aeroport. Aquí està, quan entreu, com a junta ferrocarril de la Generalitat, i aquí està l'andana, si fixeu aquí, aquest tros de paret està aquesta inscripció, no? I tothom la mira i no sap el que vol dir, està en llatí, això, no? Aquí el que vol dir aquesta placa. No només, és no el govern que el nomenessin, no? L'Esteve Terradors. Això que moltes vegades miren coses si no saben el que volen dir, no? No m'ha sigut fàcil, trobar-lo, no m'ha sigut fàcil. També ho tinc que dir. Aquí tenim el pont, això seria el transversal i el gran metro, després sortirà la foto. Això és el pont de Sant Pere, Passeig de Gràcia. Aquí a l'inici de les obres, del pont, del transversal. Pont de ferro, 500 totes, 2 ponts simètrics, passa 4 dies, 2 vies. Té un costat de metro i per mi la de Renfe, la d'avui. Nova monumentada. Sortir de Catalunya i de sortir a ona. Aquí mireu, aquí està el pont. Això que seria la línia 3 i mireu, aquí està el pont, aquí sota està. Una obra monumental. És que aquestes persones eren geníssimes. Aquí tenim el primer de color groc, us en recordeu que funcionava en el cap de setmana de Santa Eulàlia de Torres i Valles. Eren automotors, que vol dir que podien funcionar com un cotxe sol, compressor, convertidor i tot. Va ser fet primer a Can Girona, després va ser el que seria Materiales i Construcció de SSA, Macosa, maquinista terrestre i marítima, i ara el que seria actualment Astor de Santa Perpètua de Montbui. Mireu una cosa, aquí com sempre el capellà de torn, això és Espanya, direcció de l'aeroport. Amb uniforme de reglament. Té la marinera, té la marinera. Hombre, això és bordeta. Recordem una cosa, a la banda expansionista de Barcelona, la cotxera estava a Santa Eulàlia, des del 10 de juny del 26, que estava a Santa Eulàlia. I això, aquí, la Ria Blanca, aquí ja és Hospitalet, perdona. Aquí això Barcelona i la cotxera estava a Santa Eulàlia. El mètode dels trias de construcció del túnel, aquí ja veiem que és diferent del Berga, començant per aquí, anant seguint totes aquestes... Aquí era formigó, no havia ladrillos o rajoles, no? I bueno, són obres monumentals, Això és el que seria un tren de la CBC. Això és la platja de vies de Santa Eulàlia, tercer carril, 1.500 volts, Cuidado, Protector Madera de Bolondo, que va estar fins l'any 2002 que es va treure la catenària. Ara, jo quan tenia un suïcidi, sabeu què feia? S'ha portat l'atenció, jo que no em fio, tirava la presa de terra i si no hi havia una explosió vol dir que no havia tensió. Si hi havia explosió vol dir que havia tensió. Això és el que seria abans el tram del transversal al Camp Nou, direcció plaça de Sants. Aquí tenim, això és l'antiga capella del metro que després va ser Can Vies. Can Vies. Aquí jo vaig fer la comunió quan tenia 8 anys i aquí és el metro, seria el Camp Nou i l'entrada al túnel. Molt bé. Oh, i això és maquíssim, sortia jocs florals. Aquí està Can Vies i aquí hi ha la via que entra a l'estació i aquí està Mercat de Sants. Això està, el que seria, l'estació de Santa Eulàlia abans estava més cap a Hospitalet, donava l'avinguda del metro, i a l'any 80 es va enderrocar i a l'any 83 se va inaugurar més cap a Barcelona. Llavors s'ha fet un passadís que dona a la Ria Blanca. Doncs aquest passadís, quan sortiu de Santa Eulàlia a la Ria Blanca, a sobre estava això. I va desaparèixer l'estació de Bordeta com servei comercial de passatgers perquè estava molt alt. Aquí tenia l'estació antiga de Catalunya l'any 32. Mireu una cosa, l'estació de Catalunya a tots els efectes depèn de Renfe a Adif actualment. Metro, si us heu fixat, els accessos no té cap potestat. El metro, quan entreu al metro, la porta de tancament estan dintre del vestíbul del metro. Llavors, la potestat la té Renfe. Quan han passat temes en Rodalies,
ha hagut encara que han tancat alguns accessos. I, bueno, la macroestació de Catalunya, aquí ara hi ha un vestíbul, és una obra monumental, mirem quines columnes hi ha, és monumental, però faraònica. Aquí, durant la Guerra Civil, el metro va estar col·lectivitzat, per la CNT principalment. Llavors, van tenir el servei, com van poder també. Aquí està el metro col·lectivitzat, també, CNT, FAI, Federació Anarquista Ibèrica. Santa Eulàlia, aquí us dic una cosa, durant la Guerra Civil les estacions no podien portar nom de sants o relacionats a l'església, no? L'estació de Santa Eulàlia, durant la Guerra Civil, va passar a ser a Torrassa. I va haver una altra estació que havia una proposta que el carrer es va fer, però el metro no, que és una estació que estava previst canviar de nom durant la Guerra Civil. Que és l'estació de Burquinol. La proposta era Ferrer i Guàrdia. El que és a la plaça es va canviar, però el metro no va arribar a canviar-se mai. Però hi havia aquesta proposta. Va ser refugi durant la Guerra Civil, refugi. Inclús, si no m'equivoco, de Polvorí, la línia Tibidabo també va ser utilitzada, no? Va ser utilitzada, no? Aquí un bitllet de la CNT, del metro. Crec que a aquesta època ja es va introduir una tarifa única, aquesta línia. Aquí té cèntimos també. Aquí també per la CNT. Aquí tenim la tercera via d'Espanya. Aquí estaria el que seria el tema Terrades, Veieu? Ara són taquilles, són taquilles, Punta Piazza. Llavors, aquí es retirava un tren, un automotor que anava directe de Plaça d'Espanya a Plaça de Catalunya. Estava previst aquí que continués això fins a Miramar, a Montjuïc. Era una proposta que hi havia, que continués fins a Miramar i Montjuïc. Aquí la llei de base de relació ferroviària, què vol dir? Que la línia 1, el transversal, té l'ampli ibèric de 1.674 mil·límetres i l'Anso Renfe 1.668. Inclús Renfe va canviar al final de 50 una mil·lèsima també el seu ample, va canviar una mil·lèsima el seu ample. I per això que teníem una agulla compatible a Catalunya per metro i per la Renfe ho va dir actualment. Es va treure aquesta agulla, es va treure. Estació model Barcelona, estació és molt fàcilment, es veu molt fàcilment, interpretant la fotografia. València és Clop, estació del Clop, sortia a València. Màquina de passar a Beri, us en recordeu? Aquí hem tingut diverses històries amb el metro. Un dia jo estava de taquillero en Paradelo, me passa un tio sense pagar com sempre amb un gos i fot una tangana, el gos et tira a la via, i agafa la màquina de passar i el tira a la via, i parar la circulació. Bueno, clar, aquestes màquines no passaven gaire, i després anar-les a buscar, tela. Té la Mariera. Això és un 400. Un 400, últim subministre, 1968. Bueno, el tren de la sèrie 300, després van canviar, aquesta numeració va desaparèixer. Aquí tenim la perllongació de les andanes, de Mercat Nou. De Mercat Nou. Estació de Navas, al Tardassal, a Vallargar una estació. Aquí hi ha una altra. Sagrera. Aquí seria la sortida aquesta, seria Meridiano Honduras. Us en recordeu el passadís que havia? Havia una escala que passava sobre el túnel de la via del tren, que era petita, una dels graus petits, que la gent es caia. Comparat amb el que hi ha ara, és una meravella, el que hi ha ara. Tot a peu pla, una meravella. Aquí ja, quan va arribar a Sant Andreu, la Palomar, el transversal, va ser inaugurat per el ministre Silva Muñoz. Aquí va suposar ja un fet important, l'arribada a un lloc, i aquí ja el coneixeu, no? Que no sortia tota la foto. Aquest és el fill, sí, aquest és el Santiago Cruïlles, aquest és el fill de Jaume Faner Casas, taquiller del metro, aquest crec que era Garicano Goñi, governador civil de Barcelona. Això és la línia 2, Sagrera Vila Piscina. Poso Vila Piscina, l'any 82 va canviar Vila Piscina. Aquí hi ha moltes, també hi ha moltes raons, no? Diuen que si, uns diuen que si hi havia unes bases, per això es va dir Piscina. Jo la més creïble és que havia un funcionari a Madrid que va sentir alguna cosa de Vila Piscina i va dir, Piscina, què? Piscina serà, i va pujar aquest funcionari a Madrid
perquè el nom no ho decidíem aquí a Catalunya, ho decidíem aquí, no? I llavors, jo crec que el nom actual de Vilapiscina ve per dues raons. Una és un arbust, piscina, i un altre dedicat a la patrona del barri, Santa Eulàlia de Vilapiscina. Aquí l'any 61, el primer metro automàtic, eren cèl·lules fotoelèctriques. El conductor no calia que estés, però per la post tècnica. El 1961 es produeix l'absorció al ferrocarril metropolità de Barcelona, línia 1, absorbeix directament al Gran Metro de Barcelona i parcel·litza ferrocarril metropolitano de Barcelona, societat privada municipal. I la numeració de les línies de 1961 a 1982 va ser romana. Pla de metro de 1960, mirem, aquí ja estava previst, mireu la línia 5, quan estava previst ja continués la 2. Aquí hi havia una sèrie, aquí Torres i Valles, aquí... Això se va inaugurar el 5 d'octubre de Vilapiscina Horta, 5 d'octubre del 67. La prolongació Horta, el tancament de l'estació de Fernando, el 1968. Aquí va ser el tram més complicat de perllongament de metro, 1.800 metres entre Fabra i Puig, Torres i Valles i l'estació de Sant Andreu. Us explico. Va ser la primera vegada que el metro de Barcelona, un tram d'1 quilòmetre, va passar per sota les cases. Un mal disseny de la línia. Hauria tingut que passar per la carretera de Ribes i Gran de Sant Andreu i Gran de la Sagrera. Hi va haver morts i molts accidents. I molta caiguda de casa. El franquisme deia que era producte de la Guerra Civil Espanyola, antiga. Al final van anar al cap de l'Estat, a Francisco Franco, els hi va pagar una indemnització, però al final, al cap dels anys, als anys 90, un promotor va veure el que havia per allà i no l'havien expropiat. És a dir, que el propietari va cobrar dues vegades. Una no, dues vegades. És a dir, que encara va sortir guanyant. Vens una cosa i cobra dues vegades. Aquí el ministre de Banda, Federico Silva Muñoz, aquí van venir aquest primer sèrie 400, era el que tenia el seient de color vermell, us en recordeu? Sí. Va ser l'últim subministre, l'any 68, a la inauguració d'aquest tram. Bueno, aquí un tren de la sèrie, el Travessar d'Alto, que anava de Collblanc o Sant Ramon a Rambla Catalunya, el que seria Collblanc Diagonal. Va començar primerament amb el sèrie 300 a Macosa, que estava a la línia 3, i després d'aquest Macosa van passar a la línia 4, que tenia el seient d'alumini, us recordeu? El seient d'alumini. Sí, el metro també. Bueno, aquí el que he dit abans, no? Que la línia 2 no avançava, la línia 5 tampoc no havia manera, i va dir, bueno, anem a unir la 5 i la 2, no? I va inaugurar el tramo de Diagonal Sagrera, no? Va tota la línia 5, no? Aquí. Això és Camp de l'Arc, em sembla, Sí, crec que tots han unit. Tots han, molt bé. Molt bé, felicito. Home, és la meva estació. Bueno, aquí tenim un conductor. Entonces, este es un crack, ¿eh? Sí, però no era tan valent. No era tan valent. A la següent foto es veu. No era tan valent. Tenia molta por. Estava molt gran aquí ja. Es va deixar la primera estació. Tenia por que le fotés una home, que és Camp de l'Arc. Mira, un 1200 allà. Va dir, a la primera estació em baixo. Jo digo, aquí me bajo. Als anys 70-80 van expandir-se la línia 4, tota una sèrie de línies que van expandir el metro, va créixer la xarxa. A 1982 va canviar la numeració romana aràbica, o sigui, números, i el nom de les estacions en català. S'ha fet bastant bé, perquè hi ha estacions que no s'ha, per exemple, Publiars Cases s'ha posat Cases ES, no? Com a traducció en català literal, i era nom propi, s'ha de canviar. Estem lluitant perquè algunes estacions canvin de nom. Per exemple, l'estació de Virreamar, que es digui els 15, al carrer de Safer, l'estació de Congrés, que digui Congrés Indians. Però els 15 no és més aviat Maragall. Els 15 estan aquí lluny de Virreamar, eh? No, però seria Maragall més aviat. Bueno, perdó, sí, teniu raó. Ara jo estava confós. Maragall el 15, sí que està. Sí, dient el 15 perquè es veu que valia 20 cèntims. Hasta Horta, i allí valia 15, sí. Teniu raó, veu? I he après una cosa nova. Molt bé. Allí li volen canviar el nom, Virreamar també li volen canviar el nom.
Igual que a Llumalló li van pujar també plaça de la República, hi ha una sèrie de noms que volen canviar. Aquí tenim la primera línia adaptada a metro amb ascensor, totes les estacions amb ascensor, tram Sant Antoni i Sagrada Família. Aquest va suposar un salt qualitatiu bastant important. Aquests trens ara actualment estan a la línia 4, el 2007. El 2003 es va inaugurar Trinitat Nova a Can Cullàs, a Montcada. Aquí això va ser una lluita que van patir els habitants d'aquesta zona de Nou Barris. Mira'm una cosa, això no és una línia metro, això és un funicular. Una via única, que Torrebaró es dobla, i si volen prolongar el metro a línia 4 com ha de ser, s'ha tirat tot a terra i fer-lo nou. Això va ser la lluita que va tenir el Pujol i el Maragall pel tema del metro de Plaça Espanya, i al final la ciutadania va patir una línia que és un funicular. Durant molts anys, després va ser automàtica, però en persona embarcada a dalt, perquè era el que era l'enclavament de Trinitat Nova, compartia en línia 4, i per seguretat tenia que anar una persona per si el metro fallava a l'última estació. Ara s'ha retirat cap a la Casa de l'Aigua i hi ha el sistema totalment sense conductor. Aquí vaig estar jo present aquell dia, sense control de metro, el 30 de desembre del 2009, es va inaugurar la primera línia de metro sense conductor, la segona de l'estat espanyol. Això seria si estigués a Madrid, perquè a Madrid nosotros la primera línea de metro la inauguramos, la T4 del aeropuerto, que té 2 kilòmetres. La primera línia de metro sense conductor va ser a Barcelona. La línia 9, Nord, Camp de Xauet, Can Font. La línia 9 Sud, també una gran obra, que va ser des de la zona universitària fins a l'aeroport. Ja us ho dic, mal dissenyada, però bueno, és una línia automàtica que funciona bastant bé. Però qui va ser el dissenyador d'aquest? Doncs algú que tenia interessos, sobretot al Prat, allí ve interessos polítics, perquè... El metro del Prat? El metro del Prat, allí vinguem una volta, i no... Però per anar a l'aeroport és un drama. És un drama, el tejedor, va ser molt alcalde molts anys dels socialistes. Aquí tenim el president del TMB, el Ricard Font, que segurament el coneixeu, va ser president de Ferrocarril de la Generalitat. La Fundació TMB, Accessibilitat Universal. Nosaltres el que volem és millorar la qualitat de vida de les persones. Metro Barcelona, aneu al metro de Madrid. Quantes estacions hi ha que tinguin ascensors? Poques. Nosaltres en tenim unes quantes que fa molta falta. Plaça Espanya s'està fent. A la U ja està feta. Ara s'està fent a 3. Maragall s'ha fet, però fa falta l'andana posada més alta. Perquè si us heu fixat hi ha molta distància entre l'estret del tren i l'andana. S'ha de pujar. Clot de línia 1 també s'ha de fer. Plaça de Sant Bernabé, línia 5. Però tot això està en projecte. L'última serà l'Urquinaona. Un 94% de les estacions de metro estan adaptades. Urquinaona molt necessària. Sí senyor, tota la raó. Hi ha alguna, com per exemple Virrei Amat, que diu que està adaptada, però l'andana de via 1, direcció i la piscina, van pujar a la plataforma que... També Beruca, per exemple, el col·legi, que venen a visitar el metro i els ensenyem com han de viatjar al metro, que hem de recordar que el metro és de tots, el metro no pot tindre mai benefici. A mi quan la gent diu que el metro hauria de tenir benefici, sí, però què prefereixes, vida o mort? Pèrdua ben administrat és vida. Ganàcies és mort. Si no pregunteu als anglesos, als britànics, quan estàvem al realitatge del poder. Va privatitzar tota la xarxa i quants accidents i morts va haver-hi? Recordem. El transport públic, igual que la sanitat, ha de ser de qualitat. Ben gestionat, que no s'aportin els diners, però no ha de ser per guanyar diners. Si guanyem diners, matem persones. El tren de la sèrie 300, patrimoni històric, gràcies a Lluís Bruguera, va rehabilitar aquest tren. Tren de la sèrie 100, automotor, plaça de via de Santa Eulàlia. La prolongació prevista, no? Sobretot, és el tancament de la línia 9-10, el que seria Torrassa. Recordem, el túnel entre Sagrera i l'S7 ja fa molt de temps que està construït.
Això potser un parell d'anys s'inaugura una estació d'aquí. I per l'altra banda, la tuneladora li queda 1,5 quilòmetres per arribar aquí a Sarrià. Vull dir, que en 4 o 5 o 6 anys la línia 9-10 serà una de les línies més llargues d'Europa per quilometratge comparable a l'Elizabeth Line, del metro de Londres. I, bueno, els trens que actualment estan a la línia 2, que són de la sèrie 9000, aniran a part a aquest tram central i s'ha comprat nou material a la línia 2. I la línia 4, com que està previst automatitzar-la, tots els trens també seran canviats. En un termini de 6 o 7 anys s'ha podrà dir que un 90% de la flota del metro estarà tota nova. El tancament de la línia 9-10. Aquí tenim la xarxa de metro i també el ferrocarril de la Generalitat. Aquí tenim una cosa molt bona, a Barcelona, a l'àrea metropolitana, que tenim la tarifa integrada. A Madrid no passa, tu has de pagar el metro i després l'autobús. Aquí, durant un temps, es paga el mateix bitllet. Millorant la qualitat de vida de les persones i moltes gràcies.